Ara falten 4 minuts per arribar ja a 3:15 del matí. Bon dia a tothom. Aquest dimecres donem continuïtat a la llista viva, l'espai de psicologia, al supertema dedicat al TDA, és a dir, el trastorn de dèficit d'atenció amb o sense hiperactivitat. Fèlix Amaro, psicòleg del Centre Mèdic Loreto, molt bon dia. Bon dia, què tal? Una mica tristos per una banda perquè, clar, és l'últim espai de psicologia d'aquesta temporada. Sí, canvieu per polítics o... Mira, ho portem una mica malament, Ho portem una mica malament perquè... No, jo ho entenc. No, jo no ho entenc. El que passa és que això passa cada 4 anys i és el que toca. Per servei públic, evidentment, hem de donar prioritat a la informació relativa als comicis electorals, en qualsevol cas. Ja en colaré per aquí. Segur que sí. Fèlix, tenim 19 minuts per acabar de recosir el que vam justament iniciar fa 7 dies. Vale, mira, farem 4 petits històries sobre el dèficit d'atenció, que era el que ens quedava, i farem una mena de final de temporada, si et sembla. Una mica amb tot el que hem pogut aprendre durant aquesta temporada i això. Ok. Sí? De fet, vam acabar la setmana passada, que te vaig fer una pregunta i vaig dir, sisplau, contesta'm sí o no ràpidament. Era, una persona que té diagnosticat un TDA pot fer vida normal? I tu em vas dir, sí, com una casa de pagès. I tant. De fet, jo tinc la sospita de que algun dels meus referents, tant a psiquiatria com a... segurament són dèficits d'atenció, curats o tractats. Sí. Perquè, clar, també tenen aquesta història, que una vegada estan tractats són persones amb molta inquietud, són persones amb una capacitat de fer coses molt interessant, no? Llavors, sí, es pot fer, realment. El problema dels dèficits d'atenció és una mica el que jo et deia l'altra setmana, no? Quan et diagnostiquen... perquè, clar, el dèficit d'atenció en si, diagnosticat i tractat, es compensa relativament ràpid, amb 3 cosetes que direm avui, perquè portem com... Em sap molt de greu, però avui l'enciclopèdia l'hauràs de greujar molt. Bueno, també pensa que, clar, és el que dèiem l'altre dia, que és el tema, és un dels temes que veiem molt a consulta, molt. Llavors, clar, això és el que tenim com a base per començar a fer tractaments, no? Però, bàsicament, hi ha 3 aspectes en els que s'ha de treballar, ¿vale? Quan tu diagnostiques un nen. El primer és veure com ha afectat això, ¿vale? És a dir, sempre ho diem, el trastorn per dèficit d'atenció es pot diagnosticar a partir dels 7 anys. 7 anys, vas dir. 7 anys, ¿vale? Ni abans. I després, clar, si tu el diagnostiques amb 7 anys, comença a tractar amb 7 anys, no hi ha dèficit de base d'aprenentatge perquè els nens no perden base d'aprenentatge. Llavors, amb el que diem ara que s'ha de fer, els nens comencen a tenir una atenció normalitzada i llavors no perden coses. Vale? Clar, què passa si tu això ho diagnostiques als 13 anys? Pues que els nens han estat amb un dèficit d'atenció a l'aula durant molt de temps i han perdut base d'aprenentatge, amb la qual cosa el que és la capacitat d'afectació del trastorn serà més gran. Vale? D'acord. Llavors, hi ha un estudi molt interessant, perquè tu pensa que els dèficits d'atenció, quan nosaltres estudiàvem, sempre estudiaven nens amb dèficit d'atenció. Caram, i només... Per què això? Per què no adults, per exemple? Perquè els adults, clar, d'inici, quan arribes a l'adolescència, sempre hi ha una petita reestructuració de l'atenció i llavors passen molt més desapercebuts. Llavors van començar, ara farà uns 15 anys, a fer uns estudis sobre adults amb dèficit d'atenció. Vale? Llavors, què els hi passava a aquests adults que no havien estat tractats? Diagnosticats prèviament. Hi havia una sèrie de símptomes, vale? Tenien molt més canvis de feina dels que habitualment hi ha a la població general, tenien molta més addicció a les drogues que el que hi ha a la població general, problemes amb la justícia amb un percentatge més gran del que hi ha a la població general, més canvis de parella del que hi ha a la població general... Déu-n'hi-do. Sí. Llavors hi ha un efecte... I més multes de tràfic. Sí, és un dels punts que va sortir curiós, no? Vaja. Sí. Llavors, clar, què havia passat? Pues, clar, que els nens es van convertir en adults i l'atenció més o menys la van compensar, però tota la hiperactivitat que tenen a sota els va fer aquest tipus d'històries. Llavors, què hagués passat si haguessin estat compensats? Pues que tot això s'hagués equilibrat. Baixat, vale? Llavors,
primera cosa és això, no? És grau d'afectació també depenent de quan el diagnostiquem. Després, sempre diem als pares quan fem un diagnòstic, hi ha graus. Clar, hi ha un grau d'afectació, hi ha un... és com les esquizofrènies, ¿vale? Hi ha esquizofrènies que són molt poquetes i esquizofrènies que estan absolutament brutats. Llavors, en el dèficit d'atenció el mateix, hi ha grau 1, grau 2, fins a grau 10. Un grau 10 és un dèficit d'atenció brutal que li costa moltíssim mantenir l'atenció, un grau 2 li costa bastant mantenir l'atenció, però és clar, depèn del grau també és més compensable que menys. Després, ja et dic, nosaltres fem diagnòstic. A partir d'aquí hem d'intervenir en uns quants àmbits. Primer àmbit, a casa, ¿vale? Amb una sèrie de coses, que diré algunes, ¿vale? Però que... clar, què li diem als pares? Bueno, hem de ser conscients, perquè ens diuen, és que no presta atenció. Sí, ja, és que té un dèficit d'atenció. Per començar, ¿vale? És a dir, quan tu et facis la pregunta de no m'està fent massa cas, planteja que el teu nen té un dèficit d'atenció. És que hi ha un petit problema de base que... Clar, és que hi ha pares... Jo em ric, no? Perquè hi ha pares que arriben 2 anys després del diagnòstic i em diuen, és que és molt mogut. Sí, xica. És que t'ha tocat. És que és un trastorn per dèficit d'atenció amb hiperactivitat. Llavors, la hiperactivitat és el que té, ¿vale? Que, llavors, primer, pares del món. Hem de fer una mena de... Ja no només amb aquest trastorn, sinó a la vida en general, que això és una mica el que després direm, no? Quan fem el resum de la nostra història d'aquesta temporada. Ens hem de prendre la vida de manera molt zen. ¿Vale? Llavors, hem de posar normes? Hem de posar normes. Però no ens tornem bojos, ¿vale? De vegades, la sensació de que els pares tenen un mal dia i per això el nen s'ha descontrolat del tot és més que el nen s'ha descontrolat del tot. Ja. Que això també es passa a tots, que tu arribes un dia que estàs supercansat i aquell dia que tenen que anar a dormir a les 10 estan per allà pol·lulant i et molesta més que un dia que potser no estàs tan cansat que diu, bueno, ja es dormiran. I que estan fins la 1 de la matinada. Clar, llavors la història és... està clar que s'han d'anar a dormir, a l'hora que s'han d'anar a dormir, però també els pares han de tenir aquesta sensació de... Certa flexibilitat, no? Certa flexibilitat dintre de nens, ¿vale? Llavors, primer, això, ser conscient del que tenim al davant, ¿vale? Del que és el teu fill. Segon, doncs, nosaltres, de vegades, hem de ser l'atenció que aquest nen no té. Déu-n'hi-do, això, És molt important. És a dir, no, és que és molt gran. Sí, és molt gran, però té un dèficit d'atenció. Llavors tu li controles l'agenda i passes pel costat. Quan porta mitja hora i li dones una colleja i li dius, escolta, concentra't. És que estic concentrat. Vale, doncs concentra't més. Quan hi hagi un test llarg, te quedes una mica allà a veure si entès o no el test llarg, etc. Fèlix, això em sembla que és compatible no només per les persones que tinguin aquest dèficit d'atenció, sinó que és... Tu m'ho vas dir una vegada, tu tens dues opcions, o controlar una mica, estar-hi a sobre del teu fill, o quedar-te a casa veient Netflix. Clar, decideix. Bueno, i és veritat que nosaltres veiem els nens, que són molt grans, però són nens, ¿vale? I clar, jo veig el teu, que és molt més alt que jo, ja. I que jo... Clar, i penses, hosti, és que aquest nen és molt gran. Sí, però és un nen. És un nen. És un nen. Cert. I llavors, determinades coses que exigim a determinats adults no li hem d'exigir a un nen, ¿vale? Li hem d'exigir coses, però nosaltres, com a pares, hem de tenir aquesta responsabilitat, pues a lo millor excessiva, però sí una mica de control sobre el que estan fent, no? Llavors, els pares hem de tenir aquesta història de, sobretot amb un nen amb dèficit d'atenció, perquè, clar, anem a la segona part que hem de fer. Nosaltres sempre, quan apareix un dèficit d'atenció, derivem cap a neuropsiquiatria o neuropediatria. Per què? Perquè està demostrat que la medicació amb aquests nens funciona, i funciona molt. ¿Vale? Llavors, la medicació, que és una història que fa... Jo he trobat referències de l'any 40 i pico, ¿vale? Déu-n'hi-do. I està funcionant perquè, a més, jo sempre ho dic, només ho dones en dies de col·le. I només ho dones quan el nen ho necessita. És a dir, si el nen se'n va de colònies, no li dones. A tot l'estiu no li dones. A tot el Nadal no li dones. Mira. Llavors, clar, què fa la medicació? És en aquell mateix dia puja la tensió
i 6 hores després tornes a tenir el teu nen fantàstic. De sèrie? De sèrie allà, no? És a dir, jo quan els veig per la tarda ja no tenen medicació. Ells en essència pura, no? Són ells en essència pura. Que de vegades, per lo que sigui, els he vist pel matí, perquè el que sigui, dius, hòstia... Oi, que canviado! Clar, i què passa? Que després hi ha pares que si tenen que estudiar exàmens li donen el cap de setmana, perquè també concentren per estudiar. Però llavors, això d'inici el que els fa és millorar moltíssim. Moltíssim, perquè l'atenció puja. Llavors, el treball dels psicòlegs és vale, ara ja tenim això, ara ja no tens excusa. Ara anem a controlar agenda, anem a controlar que tu has de posar una certa... Clar, la medicació no et fa el nivell d'esforç, això ho has de posar tu. Clar. Les ganes, la motivació, la capacitat de vegades de dir, escolta, no. És com, per exemple, imagina't, l'exemple és, tu de sobte necessites ulleres però no les portes. Vale? Molt bé. I et poses les ulleres. Ui, que veig. Que bé. Sí, doncs fins ara tenies aquest dèficit, ara ja no el tens. Vale? Llavors, fins ara potser ens servia que et costés estar molt de temps llegint, però ara ja no, perquè ara ja tens ulleres. Ja tens les ulleres. Vale? Pues això és el que nosaltres treballem amb els nens, no? Que és, i després tota la part de la seva autoestima. L'autoestima què és? Jo fins ara era el trapella de la classe, el trapella de casa, no em podia parar quiet i tal. Ara ja no ho soc. Llavors, ui, i com es fa aquest canvi de paradigma? Bueno, és treball constant de positivitzar les coses que, ja et dic, afortunadament, quan comencem tractament, quan comencen a medicar, comencen a millorar. Llavors és com, anem a positivitzar això. És que encara queda això, sí, encara queda això, però d'això ja s'encarregarà el profe, ¿vale? De dir-li que això no està bé. Però jo vull positivitzar que hem passat d'aquí a aquí, no? Molt bé. Llavors, aquesta positivització el que fa és que els nens comencen a tenir la seva... Llavors, valorar, ja et dic, les seves parts positives. És a dir, aquests nens acostumen a ser molt bons, per exemple, en educació física, acostumen a tenir moltes iniciatives, acostumen a ser líders a l'hora de vegades de fer un treball. Tot això jo crec que s'ha de positivitzar. Últim apunt, perquè si vols fer resum ja anem fora de temps. Sí, bueno, simplement dir que tots nosaltres, els psicòlegs, quan vam començar a exercir, el tema de les medicacions ens sonava una mica història. Fa una mica de por, Una mica d'història, no? Però clar, després arribes i te'n vas a un hospital i treballes al costat d'un psiquiatre o d'un neuròleg i te n'adones que jo el primer que em va sorprendre és com de compatible era tot dintre de l'equip. Saps? Jo tinc la meva funció, que és això que t'he explicat, multiplicat per altres histories. Ja et dic, tinc 40.000 fulls aquí de coses que podem fer amb nens, però ells tenen la seva funció. I si ells ho fan bé, nosaltres treballem millor. I si nosaltres ho fem bé, ells treballen millor, no? Llavors, hem de perdre una mica la història, perquè quan tu vas a un nen i el diagnostiquen de diabetes i s'ha de posar la insulina, ningú es planteja. Clar. Bon exemple aquest, Vale? Que s'ha de posar la insulina o no. Jo entenc una mica l'estigma, no? Però és el mateix estigma que hi havia abans, quan jo vaig començar a exercir vaig al psicòleg, no? Estàs loco. Vale? Que això ja no, afortunadament ja no existeix, no? Pues l'altre és el mateix, no? Llavors, jo crec que el que s'ha de fer és... clar, fixa't, no? Jo què faig? Derivo cap a neuropediatria. 4 ulls, 2 meus i 2. Si 2 professionals estan dient prova això, prova-ho, ¿vale? És a dir, no tinguis aquesta reticència que de vegades es té... O fins i tot culpabilitat, no? Bueno, o de vegades fins i tot no se'n fa ni punyetero cas, Però bueno, ja entrarem en aquesta història, ¿vale? Va, anem a fer una mica de resum de la temporada. 5 minutets. Va, què hem après aquesta temporada? Hem après moltíssimes coses, Fèlix. Moltes. Van tenir la història de tenir que parlar del dol en el seu moment, no sé si te'n recordes, que va ser una mica d'això. I que va tenir molta repercussió aquest programa, Bueno, jo... Per sort. Segurament va ser el programa més dur que hem fet tu i jo aquí. Sí. Però potser és del que estic més orgullós, perquè és veritat que després hi ha gent que t'ho ha dit
i crec que ho van fer amb un to bastant interessant, bastant carinyós. És el que te volia dir, ho van fer amb tot el respecte del món mundial. Bueno, i tu saps que aquell va ser difícil perquè jo venia amb un altre tema i vam tenir que improvisar. Sí, vam contraprogramar. I realment, jo crec que espero que les famílies d'aquell programa estiguin el millor que es pugui dintre del que d'això en si, no? Mira, jo he fet 4 puntets que... Tens un minut per a punt. Vinga, va. Primera cosa, jo crec que hem après que l'important és començar a creure en nosaltres, ¿vale? Amb tots els nostres defectes, que els tenim, però hem de remarcar les nostres llums. Si tu remarques les teves llums, acostumes a triomfar. No ets millor que ningú, però remarques les teves llums. I això jo crec que és superimportant. Partint de la base que tenim defectes per un tubo. O sigui que això... Però qui no els té, Fèlix? Sí, per això et dic. Llavors, jo crec que l'important, això, ¿vale? Segon, hem de començar a deixar de donar-li tanta importància a lo que pensin els altres. ¿Vale? Nosaltres som lo suficientment grans i madurs com per saber quan estem fent les coses bé i quan no les estem fent tan bé. I l'únic que no podem enganyar són nosaltres mateixos. És a dir, tu te'n vas al llit i dius avui potser no està massa acertat així, però l'opinió dels altres ens serveix de vegades com potser un consell carinyós d'algú, però la gent en general, el 80% de la gent que coneixem, que l'altre 20% serien els nostres amics, les nostres famílies, que aquests els farem una mica més de cas, tenen dret a opinar, per suposat, però que ens ha d'afectar regular, ¿vale? Llavors, no tanta importància, ¿vale? Hem d'alleugerar pes al cap. És a dir, els problemes es poden solucionar o no, i de vegades es poden solucionar... És a dir, jo puc tenir un problema al juny, ¿vale? Jo tinc que agafar aquest problema, fer com si fos una pedra i llançar-lo al juny. No puc anar d'aquí al juny amb aquest problema al cap. I això és molt important, perquè si no... un dia em parlaven d'una metàfora que jo crec que és superxula, no? Que és la nostra vida és com un got d'aigua clara, amb petites gotes de petroli, que són les coses negatives. Hi ha més aigua clara o més gotetes de petroli? Aigua clara. Molta més aigua clara. Afortunadament tenim vides que hi ha molta més aigua clara que gotetes de petroli. Però si remenes aquesta aigua... Vas estar en aquell programa? Aquell programa em va encantar. Si remenes aquesta aigua, tot és aigua fosca, no? I això és el que hem d'intentar que no. És a dir, serà molt difícil que no hi hagi gotetes de petroli a la nostra vida, però el que hem d'intentar és valorar l'aigua clara que en tenim, no? I això, no? Cap, el més lleuger possible. És a dir, tot el que pugui posar en una agenda, tot el que pugui posar en un he de fer, tot el que pugui planificar per fer-lo d'aquí a una setmana, no el porto al cap, perquè ho arrossego. Un minut, Fèlix. I un minut, ¿vale? I ja, mira, jo crec que vivim en un lloc fantàstic on tenim una sèrie de privilegis increïbles. Som el primer món, el lloc és espectacular, tenim platja, tenim restaurants, tenim capacitat per viatjar, tenim... I això és el que ens ha de fer tenir una qualitat de vida, que al cap i a la fi és el que perseguim, no? I crec que hem de començar a positivitzar les nostres vides. Fèlix, jo no puc afegir gaire cosa més, dir-te que moltíssimes, infinites gràcies per tots aquests temps que ens has dedicat dimecres rere dimecres i que tens una cita la pròxima temporada. Ho negociem. No, pon un psicòlogo i si és Fèlix Amaro en tu vida. Vinga, un petó. Una forta abraçada i un petó. Adéu, adéu.